Oh. Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum. Ñigu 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 ñi. Ay ay. Anda. Para pa pum pa pum pa pum pa. Oye, oye. Pa pum pa. Això és massa. Blas. Venga, venga. Para pa pum. Para, para. Què? Que para pa pum pa pum. Mira, mira. Nyaca. Detectim i parant. Això és massa. És un paper, no té cap problema més, simplement un paper, i vaig intentar fer un joc amb aquest paper, que té una mica de relació amb vostè. El doblego gens, no perdi vista. I ara el que vaig a fer simplement és a fer un, donar un copet, així, pac, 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 pac. I bé, senyor Grey, jo no sé si se'n dona massa compte, però aquí el que ha aparegut és autèntic diner i m'agradaria que a més el toqués. Toqui, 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 senyor Grey. És autèntic, autèntic diner, thank you. Autèntic diner, autèntic diner. Autèntic diner, però que a més té relació amb vostè, perquè vostè té relació amb el money, money, money. Gràcies, senyores i senyors. Money, Joel Grey, senyores i senyors. Gràcies. Thank you. Senyores i senyors, ha sigut Joel Grey. Sapiguent una mica més dels seus sentiments, de la seva vida i de què és el que en pensa. Totes les grans persones tenen també grans sentiments, com hem pogut veure aquí. Sense apartar-nos del gènere musical, donem la benvinguda al nostre ballet. Élites Magic Show. Gràcies, gràcies. Som molt amables. Ei! Som els millors. Thank you, senyores i senyors. Thank you, gràcies. Això és massa, massa. Juhu! Piu, piu, mini-pi. Papum, papum. Papum, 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 papum,